Hola, jo sóc Esno. Avui som 18 de novembre de 2025. Estic refredat. Dijous notava estrany de cos. De cos. I jo vaig dir al gimnàs, notaré capa caiguda. L'endemà, el divendres, vaig anar a la Gumpen, tot bé. A la nit vam sopar a la taqueria amb l'Àlec. L'Àlec! I l'endemà, horrible, el dissabte. I el diumenge, cap a caiguda. Ahir tampoc. I avui, i març, em trobava estrany, però una mica millor. Trobo bé, però a mitges. El dijous... això? Ah, espera't. Traurà una sèrie Fallout 2, però New Vegas. I jo vaig Fallout 3 i estic encallat amb The Fall? No. The Fall? No. The Wisp? No. The Fall? The Pit. The Pit. The Pit. Ara. I acabaré de tot i començaré Fallout New Vegas. El Cesc m'ha dit que Fallout New Vegas és 10 de 10. Uh, uh, aixeca't. Adeu, que vagi bé i el dijous hots. Adeu.